aquesta espectacular imatge oferia al carrer Anselm Clavé la matinada de divendres. Les guapes blanques han organitzat el Rècord Guinness, un acte on el ball és el protagonista. Des del primer moment, les ballarines vestides per l'ocasió han pujat a l'escenari per ensenyar a tothom com es ballen els èxits de la música estival dels últims anys. Jo crec que l'èxit d'entrada és que nosaltres ens ho passem bomba fent-ho. Llavors això es reflexa, no? I llavors que la gent té ganes de divertir-se. Una festa major és el que busca. Llavors cançons conegudes i a gaudir, a gaudir. Com que la festa major fa 30 anys, la colla ha volgut afegir el seu granet de sorra a les novetats. Ho han fet ballant en directe per primer cop i repartint ulleres en tres dimensions per veure les coreografies. A més, en aquesta pantalla gegant es projectaven les instruccions per seguir bé el ritme. El públic, blanc o blau, ha respost ballant els aproximadament 70 minuts que ha durat l'espectacle. Uns millor que uns altres, però l'important era moure's al ritme de la música. Home, perquè és molt xulo, s'ha d'anar amb tothom. I aquest és molt xulo i val la pena. Va, molt bé. Val la pena. Sigui blanc o blau, és igual, es passa molt bé. Pues hi ha una pantalla i tothom ha d'anar ballant. El que hi ha, que és... És com un Just Dance, però aquí al carrer. Bueno, perquè estem aquí reunits amb els amics, ballant i passant-ho bé. I bueno, és festa major i hem de disfrutar abans que vingui al col·le. És un acte superguapo, com el nom d'elles indica. Elles són molt guapes, ballen molt bé i ho fan molt bé. I ens fan disfrutar a tots, com pots veure aquí a la plaça aquesta, però al carrer. Amb l'èxit d'aquesta quarta edició del Rècord, la prova es recupera després que l'any passat fos víctima del mal temps i la pluja.